VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Un esglaó més cap a l'ascens a tercera divisió és el que ha aconseguit la Unió Esportiva Figueres aquest diumenge a Vilatenim davant del San Lorenzo, que ha guanyat per 3-1, en un partit que ha començat amb pluja de gols i que no s'ha decidit fins als instants finals. Com ja és habitual en les darreres setmanes, els figuerencs necessiten generar moltes ocasions per fer gols, i el xoc contra el San Lorenzo no ha estat una excepció. I això que la cosa ha anat bé, ja que Caram ha avançat els atempordanesos als 4 minuts. Poc després, Jairo i Cruz feien preveure una tarda d'espectacle amb 2 bons xuts. Però els visitants han reaccionat contundentment 9 minuts després de la mà de Rubén, que ha etzibat un xut imparable des de la frontal. Poc després, Carlos Sánchez ha pogut avançar els visitants en un bon contracop, però Pol Comte al minut 23 ha tornat a donar l'avantatge a la Unió després d'una recuperació de Pedro a mig camp. A partir d'aquí, ocasions i més ocasions desaprofitades per un i altre equip. A la represa, Jairo ha tingut a les seves mans la sentència del partit, amb una cavalcada excel·lent en tot, excepte en la seva finalització. Rubén i Dani Corral dels visitants també han avisat que ells volien el partit, i a mesura que s'apropava al final, el Figueres ha donat la sensació d'estar més fresc físicament, i Pol Comte ha obligat al minut 70 el porter Òscar a volar per aturar un gran xut. Però el gol ha vingut a les botes de Sile, especialista en gols als darrers instants. Ha aprofitat una centrada de l'Eix al minut 85 per donar les 3 punts més a un Figueres imparable en aquesta segona volta.